Primer punt de l'any pel Cerdanyola Futbol Club, que ha aconseguit empatar 1 al Narcís Sala contra l'Unió Esportiva Sant Andreu. Els verd i blancs s'han avançat amb el gol d'Oriol Molins i els locals han reaccionat i Secou ha ajustat el marcador de nou. El partit començava amb un minut de silenci en record del jugador del Balaguer, Gerai Darias. El Cerdanyola Futbol Club ha iniciat el maig dominat pels locals, que han embotellat els verd i blancs a l'àrea pròpia durant els primers 15 minuts de joc. El nou local, Secou, ha gaudit de fins a 2 oportunitats en els primers 7 minuts, 2 tirs creuats que fregaven el pal de Del Rio. Arjona també ha dit la seva al minut 4 en un remat de cap que marxava fora. El Cerdanyola Futbol Club ha tingut la seva primera opció al minut 11 en un córner que Dagi rematava de cap fora per sobre el travesser. Una jugada combinada entre Secou i David López tornava a portar perill a l'àrea verd i blanca i feia intervenir 2 cops seguits Del Rio per enviar finalment a córner. El Sant Andreu dominava però no trobava l'encert final. Els verd i blancs han gaudit de poques ocasions durant els primers 45 minuts de joc. A 34, Molins teixia una jugada individual des de mig camp, però no veia el desmarcatge de Jota i perdia la frontal. El primer temps finalitzava amb taules, però amb un Sant Andreu un pèl superior. Durant la segona part, el Cerdanyola Futbol Club ha pres les regnes del partit i ha materialitzat al minut 60 una de les poques ocasions dels primers 15 de la segona. Oriol Molins s'internava a l'àrea petita i rematava de cap un servei de córner per fer pujar el 0-1 al marcador. Però el Sant Andreu no ha baixat els braços i ha reaccionat en 6 minuts. Secou rebia una passada a l'espai d'Arjona i disparava al fons de la xarxa visitant sense que Del Rio pogués aturar l'esfèrica. Era l'1-1. Amb uns 15 minuts finals d'infart, Molins s'internava a l'àrea, la cedia enrere per Daisuke, que rematava i el porter rebutjava forçant un servei de banda. Arribats al temps reglamentari, Secou rebia a banda esquerra d'atac i posava una esfèrica que es passejava per l'àrea verd i blanca sense trobar rematador. Al temps afegit, Mario Roque, que avui debutava amb el primer equip del Cerdanyola Futbol Club, tenia la seva primera oportunitat com a verd i blanc, marxant dels defensors i disparant al cos de Segovia, que evitava el segon gol visitant. Amb l'empat a 1 i el primer punt del 2017, finalitza la 20a jornada de Lliga pel Cerdanyola Futbol Club, que la propera setmana rebrà a casa el Granollers.